Bon dia. Bon dia a tothom. Benvinguts a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya per assistir a la cloenda d'aquest màster interuniversitari de gestió pública que fan conjuntament la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat de Barcelona i la Universitat Pompeu Fabra, i que precisament aquesta és la 27a edició, que no és poc, són molts anys, no? A banda de que sigui la 9a edició de màster oficial, però el que és més important crec que és la tradició aquesta de fer tants anys que algú es va plantejar la necessitat de fer un màster que tingués com a fil conductor la gestió pública i com aquesta havia de ser, o com a mínim els aspectes que estaven relacionats en tot allò que és el servei públic. La sessió d'avui, que durarà fins a més o menys cap a les 2 del migdia, està pensada amb un títol que diu Actualitat, reptes i perspectives de la gestió pública, i participaran, a banda d'ara mateix jo, el senyor Constantí Serrallonga, la senyora Núria Perlón, després el senyor Martí Pabrellada, finalment el senyor Vicente Ortún, i al final hi haurà un debat i una cloenda. En tot cas, dono les gràcies als professors del màster per la confiança que sempre han fet a l'escola, no? I per la relació que han mantingut amb l'escola, que estic convençut de que continuarà així per molt de temps. Bé, a mi vaig demanar, o em van invitar, i jo vaig acceptar, és igual com sigui, el fet de començar aquesta sessió, potser amb un títol una mica pretensiós, que diu més enllà de l'administració hi ha d'haver la virtut pública, però és que els volia plantejar algunes reflexions que em preocupen personalment, però també com a, en aquests moments, com a director de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, no? I bé, els parlaré de 6-7 qüestions, més o menys, començant en primer lloc per esmentar-los una cosa que, o un fet o un fenomen que avui és en boca de tothom i que, a més, fins i tot en el cas del govern català, doncs, és motiu de controvèrsia en els últims, per exemple, 2 consells executius, no? Que és el fervor aquest que hi ha per la transparència, no? Precisament en un bloc de l'escola, lligat a la revista catalana de dret públic, l'apunt aquest era de Rafael Jiménez Asensio, que és un professor de la Pompeu Fabra, i deia les mentides, en concret el post es deia així, les mentides de la transparència, no? I arrencava aquest post d'una manera molt, molt contundent. Els llegeixo literal el que deia, no? El llegeixo en castellà perquè és com estava escrit, no? Diu, llegamos los últimos. Aún así, nos ha entrado el fervor o el entusiasmo por la transparencia, como reconoce Inerarity, en este caso, por ser los primeros. Jo crec que aquest és un dels elements que caracteritza més clarament tota la política que s'està fent de transparència, no? Que és voler ser els primers, voler ser els més entusiastes, sense adonar-nos que possiblement aquest entusiasme el que està fent és justament impedir que la norma progressi realment, que la norma sigui eficaç realment, perquè ens acabem entretenint amb els, diguem-ne, arbres sense poder veure realment el bosc real, no? I, per exemple, amb l'última sessió del Consell Executiu, ja sé que és normalment és secret, però això no és cap secret, per entendre'ns, la gran discussió va ser sobre si es podien acceptar o no es podien acceptar regals, no? Per exemple, quan algú vas a algun lloc i regala alguna cosa, no? I justament divendres passat teníem una delegació coreana aquí, no?
I de cop i volta el primer que fa la delegació coreana, doncs, quan acaba la sessió, és va i treure'm uns pongos horribles, però al capdavall eren regals, no? I te'ls donen, i clar, si el codi ètic dimarts passat hagués estat aprovat per el Consell Executiu, jo li hauria d'haver dit a aquells senyors, perdoni, no? No, no em doni aquest pongo horrible, que de passada m'estalviaré de llançar-lo, però diguem-ne, perquè això m'ho prohibeix la llei de transparència. No? I amb aquest aspecte formal hauria semblat que realment hauríem atacat allò que és, diguéssim, el moll de l'os. No? Llavors la pregunta a resoldre és per què existeix aquest fervor per la transparència. No? Jo no puc entrar en qüestions jurídiques perquè evidentment no sóc jurista, no? Que són les que argumenta en general el Jiménez Asensio, no? Però sobretot ell ho fa per demostrar que la llei de la transparència no és bona i està minada, segons ell, per un conjunt molt ampli de forats de tipus jurídics. No? Però jo crec que els defensors de la llei, de la transparència d'aquesta o de l'espanyola, ho fan sobre la base de dir que la llei és la més avançada del món. I amb aquesta afirmació, és la més avançada del món, ens pensem que està resolt el problema. I la llei pot ser tan avançada com vulgui, però el problema de fons és molt més greu del que nosaltres ens podem imaginar. No? Per tant, amb això jo crec que afirmant la bondat d'una llei en cap moment es soluciona el problema de fons. Ni tan sols el fet de que pogués ser la primera tampoc ens resoldria aquest el problema, no? Sobretot perquè aquesta llei fa o transmet una idea que per mi no és bona, que és que tothom està sota sospita. Aquesta llei, en el fons, s'inspira en la legislació espanyola, que sempre és punitiva. Vostès pensin, només per un cas, aquí ara jo no posaré camisa d'onze vares perquè hi ha molts especialistes i puc sortir cremat, no? Però la llei tributària espanyola és punitiva, no, en cap cas és col·laborativa, és sancionadora en molts dels aspectes, però evita realment el frau fiscal? És a dir, el que fa en tot cas aquesta llei, no? És provocar que hi hagi bastanta gent que el que faci és esquivar, no? L'obligació de tributar des de l'inici, per dir-ho així, no? I per tant no hi ha darrere de la llei tributària cap idea de col·laboració, de participació, de que els ciutadans se sentin amb l'obligació, amb la necessitat de contribuir, perquè pagar impostos és no una obligació en ella mateixa, sinó que és una solidaritat dels individus al col·lectiu. I per tant, a Espanya, en general, les lleis, i a Catalunya també, les lleis el que tenen és aquest esperit sancionador i mai l'esperit de col·laboració. Primera, perquè consideren en la gran majoria dels casos el ciutadà com un menor d'edat. Segona, perquè el posen sota sospita. I tercera, perquè l'administració en aquest cas és ineficaç per generar aquest flux de confiança que ha d'haver-hi entre els individus. No? Ja dic, el fet de tenir una llei d'aquestes característiques el que provoca en general és molts mals entesos i sobretot el que fa és diguem-ne, no estimular allò que en el fons acaba sent fonamental en la construcció d'una societat, que és la confiança i la col·laboració entre els ciutadans i l'administració. Els membres de l'escola ja ho han sentit una vegada i per tant ara ho direm aquí, que ho sentireu per primera vegada, però
Fa molts anys vaig escriure un llibre sobre, no, la fiscalitat en un poble sobre, del segle XVII, no? Que és a Catarroja, que és al País Valencià, no? I el títol del llibre es deia Administradors i administrats. Al segle XVII aquesta idea de l'administrador i l'administrat doncs era molt real, perquè la separació que hi havia entre aquells que administraven i aquells que eren administrats doncs era una línia divisòria molt taxativa i, no? I tallant, per dir-ho així. Al segle XXI parlar en termes d'administradors i administrats és absolutament un anacronisme i a més no és ni tan sols bo. Per tant, hauríem de parlar d'una administració diferent, que és una administració col·laborativa. I per tant, l'administració col·laborativa hauria d'estar basada per aquest element tan bàsic, tan senzill, però tan difícil de fer efectiu, que és la confiança. La confiança dels individus amb l'administració. La confiança de l'administració també amb els individus. No? Jo crec que la crisi espanyola que tothom percep i que tothom veu, que no és només una crisi territorial com la que, no? que s'ha plantejat a Catalunya, que és evident que ho és, està basada en aquesta crisi de confiança. Perquè les lleis de transparència, per dir-ho així, les nostres lleis de transparència, en el fons són filles de la constatació d'aquesta ruptura de la confiança. No són filles d'una evolució natural que hauria de tenir l'administració, sinó que estan fetes a correcuita amb l'intent de recuperar la confiança perduda dels ciutadans. No? És evident, si un intenta respondre a la pregunta de per on s'ha esquerdat la confiança a Espanya, i si retornéssim a l'exemple de la fiscalitat, és evident que la política no espanyola no ha estat inclusiva i a més va néixer amb molts defectes de fàbrica. El primer defecte de fàbrica va ser la mateixa transició espanyola. La transició espanyola no va ser efectivament amb una ruptura del règim, la qual cosa va fer que es transportessin en el règim democràtic molts dels vicis del sistema dictatorial. Vicis organitzatius, vicis legislatius i vicis de personal. Sobretot, especialment, vicis de personal. Perquè és, jo crec que és molt dur i les noves generacions que són les més endariades amb el tema de la memòria normalment ho fan perquè s'intenten explicar com és possible que un senyor, per exemple, com el Manuel Fraga, doncs pogués transitar d'una manera tan, diguéssim, alegre, per dir-ho així, d'un règim dictatorial fins a un règim democràtic. No? Per tant, la primera ruptura de la confiança, encara que el sembli molt lluny, però tota la vida, diguéssim, no passa sobtadament, no? ni tan sols les revolucions passen sobtadament, sinó que són resultat d'un pòsit, no? que va fent-se fins que arriba al capdamunt. No? Clar que diguem-ne en les transicions, per exemple, dels països comunistes, de l'ex-bloc no? soviètic, que havien no? diguéssim que s'han produït canvis en alguns casos bastant semblants, no? que menys en l'aspecte legislatiu sí que s'han produït uns canvis en els quals han donat continuïtat a persones i a, no? i a mentalitats i organitzacions. El que ha acabat passant en molts llocs és que les màfies s'han apoderat del poder. Això ho sabem perfectíssimament. No? En el cas d'Espanya no ha estat així literalment, és a dir, la manca de ruptura democràtica real no, diguem-ne, no ha provocat que de cop i volta grups organitzats mafiosos es fessin amb el poder, però sí ha portat
a uns dèficits democràtics escandalosos i fins i tot en aquelles administracions que pretesament són noves, no? El secretari de Transparència de la Generalitat, el senyor Jordi Foz, amb un altre apunt de la revista catalana de Dret Públic, justificant el perquè de la llei, feia un símil sobre el sol i la llum i la claror i no, el fet de no, que no hi hagin zones oscures, i aleshores feia una frase molt bonica que li recullo, diu els vampirs no suporten la llum del sol, no? I aleshores amb això semblava que si posem llum, no, els vampirs doncs no sortirien, no? Que són aquests dolents, per dir-ho així, no? Amb la forma que sigui, no? El problema és que els vampirs surten de nit, no? I aleshores, com que surten de nit, no necessiten cap llum del sol, per entendre'ns, no? Per tant, la llum del sol no ens exonera dels vampirs, perquè més aviat el que fa o el que provoca és que aquests vampirs busquin els racons més, diguéssim, profunds, i busquin les habilitats més profundes, no? I les complicitats també, perquè aquesta, no? Aquests vampirs puguin continuar, diguéssim, la seva, el seu camí, no? El problema és que la ruptura de 1978 ningú li va clavar l'estaca al vampir. Aquest va ser un dels grans problemes del 78. I avui, quan veiem el personal polític que existeix en l'Estat i en moltes administracions, ens adonem que són reals continuadors del que havia estat abans, no? I per tant, aquí, durant 30 i tants anys, no? Es dona la circumstància que ens adonem, o com a mínim la gent ho veu així, que ha senyorejat molt vampir, per dir-ho així, no? I aquest vampir, per no posar-li aquest nom, li podem dir casta i ja està. En definitiva, ja ha sortit una possibilitat, no?, de combatre políticament allò que és una realitat. Perquè el que vulgui negar que aquesta realitat vampírica, per dir-ho així, existeix, aquest sí que està fora del món. Una altra cosa és les alternatives que cadascú doni, però la realitat de la realitat és que això existeix. Per tant, jo crec que aquest és un fet històric inapel·lable i que necessita, en tot cas, una revisió molt clara de què és el que ens ha passat durant aquest temps, no? Una altra cosa és que els actuals ideòlegs de l'acceleració del temps, no?, llavors fossin partidaris de posar el fre de mà, que això també és una realitat. Ens trobem avui dia que molts dels que propugnen que cal fer uns canvis radicals en el passat eren tot el contrari, no? Però en tot cas, el que és segur és que la crisi de confiança va començar molt d'hora a Espanya, i només els poso un exemple, que potser, bueno, per la joventut de la gent que hi ha aquí és impossible que recordin, però a l'any 1984 es produeix el primer cas de corrupció de finançament de partit polític, que és el cas Flick, que es va acabar convertint en una broma, que era el Flick-Flock, però en definitiva era l'any 1984. L'autonomia catalana és del 79, amb l'Estatut d'Autonomia, per tant, feia relativament poquíssim, no?, que havia passat això. I des de llavors, els escàndols de corrupció política, sobretot amb els partits polítics, han estat una constant. És a dir, no els faré la llista perquè és impossible, però han estat una constant i han afectat a tots els partits polítics espanyols, no? El PSOE, el PP, Convergència, Unió, no? Tots. Probablement el que no li ha afectat directament són els partits que durant molt de temps han estat una mica marginals, no? Abans de ser centrals com són avui dia, no? Com és el cas, per exemple, d'Esquerra Republicana, no?
En el cas català, i amb l'acceleració en els últims anys i amb la descoberta de moltíssimes classes de corrupció i el més gran cas de corrupció, que és el de la família Pujol, començant per la confessió i el frau fiscal del president de la Generalitat, què és el que ha passat? Que això ha convertit o ha servit per generar un discurs que és el de la Catalunya màfia. Catalunya és una màfia. El conjunt de Catalunya és una màfia, evidentment perquè s'associa a la idea que, com se diu això, si el partit d'aquests corruptes o, estafadors fiscals doncs, ha dominat durant 23 anys el país, ergo el conjunt del país és còmplice d'aquesta gent. No? I evidentment tots els contraris al sobiranisme doncs, aquí tenen el terreny abonat per llançar-se a la piscina, no? I acabar convertint tot Catalunya en una mena de país corrupte semblant a moltes d'aquestes repúbliques excomunistes. No? La corrupció a Catalunya i a Espanya és una evidència que ha existit. Plantejar-la en aquests termes és una exageració. Plantejar-la en aquests termes és una exageració. I les lleis de transparència, tal com les estan plantejant, són, evidentment, una exageració. No? A la dècada dels 90, la sensació aquesta de país corcat, per dir-ho així, es va instal·lar ja d'una manera molt clara. No? Els escàndols polítics van començar a contaminar les institucions, per exemple. No? El Banc d'Espanya, amb Mariano Rubio, la Guàrdia Civil, amb el Roldán. Per tant, ja no era només un problema individualitzat o de partits polítics, sinó que era un problema, no?, que passava a les institucions. I algunes, com el cas del Banc d'Espanya, no era menor. Per tant, hi havia una sensació generalitzada de que aquí alguna cosa estava passant. I la prova és claríssima, el baròmetre del CIS, no? Ja no era dels 90, era el 2014, indicava que la corrupció era la segona preocupació dels espanyols en un 70%, només superada per l'atur, no? Que evidentment preocupava més a la gent. No? Per tant, la corrupció s'havia convertit en un problema, la corrupció política s'havia convertit en un problema. Si abans he dit que la confiança, la ruptura de la confiança era un dels aspectes, no?, d'aquesta ruptura, l'engany serà la segona. Perquè ja no és un problema de confiança, sinó que la gent, malgrat que possiblement exagera, però no s'inventa les coses del no-res. La gent no s'inventa les coses del no-res. La gent quan comença a sospitar que està passant alguna cosa és perquè veu coses i per tant no se les inventes, no estan paranoics la gent. Per tant, comença a veure de que alguna cosa falla i que els enreden, no? I que molts casos de corrupció que s'han descobert a Catalunya i a Espanya, especialment el cas Pujol, en el cas català, formen part de l'engany. El problema del Pujol no és el frau fiscal, és l'engany. És l'engany, la sensació d'engany que la gent té en relació a aquesta persona. No? Aquests dies he estat fent un trasllat de casa i bueno, allò que passa que poses llibres amunt, poses llibres avall, he trobat fotografies de fa mil anys, no? I de cop i volta van sortir uns llibres de la Fundació Jordi Pujol que parlava dels valors, dels no sé què, no? Tal i que qual, no? Els he llançat tots, no? Perquè malgrat que els personatges que hi sortien doncs probablement no tenien cap culpa, no? Però l'envoltori, si ja m'interessava poc en el seu dia, ara m'interessa encara menys, no? És a dir, per què? Perquè hi ha aquest frau moral arrere que fa impossible que se sostinguin aquests llibres a la mà, no?
Però aquest és un cas, no? Però el problema de la gent és que el frau, l'engany, el senten col·lectivament, però també el senten individualment. I els poso tres exemples. L'Esperanza Aguirre aquell dia que se'n va i li torna un cop amb un guàrdia urbano, no? I comença a fer de puto amo, per entendre'ns, no? I dius, mare Déu, no? La senyora Magdalena Álvarez, que és del Banc Europeu, no? I de cop i volta, no? L'enganxen i diu ella que no ha fet res i després la condemnen, no? I el senyor Oriol Pujol, que bueno, està negociant no anar a la presó, però en definitiva està provat de que ha comès, no? Això és engany. Això és engany. Quan la gent persisteix d'una manera absoluta en la mentida i justificant la mentida tant sí com no. I el problema no són ells només, sinó els entorns que els permeten sostenir durant molt de temps i d'una forma continuada aquest engany. No? L'altre dia vaig llegir un aforisme que deia: la virtut fonamental és la virtut de la mesura. Això, segons com t'ho prenguis, pot semblar molt conservador. Com que el qui ho deia era el Norbert Vilbeny, que és un filòsof més aviat progressista, doncs he d'entendre que no ho deia en un sentit negatiu, en un sentit reaccionari. No? Però vull dir que la justícia normalment es fa si és mesurada i proporcionada a allò que ha passat. I és evident que avui dia nosaltres possiblement el que hem fet és desproporcionar l'enfoc, no? Com a resultes que hem quedat molt aclaparats per les circumstàncies, no? Que els acabo de descriure, no? I aleshores això ens fa ser exagerats, no? Per tant, de la desconfiança amb les persones, amb els partits, no? amb definitiva una mica amb la democràcia i en aquest invent de post-1978, hem passat a una política de desconfiança de les institucions. Si vostès agafen els baròmetres del CIS, diu que 10 de cada 10 persones en edat de votar creuen que hi ha corrupció política a Espanya. 10 de cada 10, eh? És a dir, la totalitat, eh? 8 creuen que això és producte dels polítics, que són ells els que creen els problemes, perquè defensen els seus interessos en comptes de defensar l'interès general. La desconfiança amb els polítics passa i salta a les institucions perquè la majoria de la gent, en aquest cas baixa a 7 sobre 10, creu que les institucions són còmplices d'aquesta situació. Per què les institucions poden ser còmplices d'això? Però mira, hi ha una cosa que quan surti d'aquesta casa crec que és la primera que dedicaré tot el que em resta de vida acadèmica, no? Que és intentar explicar per què tenim una burocràcia, és a dir, una administració tan rematadament burocràtica. O sigui, l'administració és tan rematadament burocràtica que impedeix fins i tot solventar aquells problemes més normals de les persones. Posa traves. És una administració, a més a més, basada, que és un anacronisme total des del meu punt de vista, en la jerarquia militar. Fins i tot he descobert, estant aquí, que això de ser funcionari va de lletres i números, no? I per tant, que la lletra i el número i el punt que hi ha darrere del número és tan o més important que qualsevol altra cosa. I que tu resulta que, encara que vulguis fer una cosa més eficient, és impossible perquè aquesta jerarquització i burocratització de l'administració impedeix, fins i tot, un concepte que ha entrat a dins l'administració, però que és impossible d'aplicar, que és la
modernització. Quan algú els parli de modernització, posin la mà a la cartera, perquè vol dir que li volen robar. Si no hi ha una reforma radical del que és l'administració i la funció pública, el maquillatge de parlar de servidors públics en comptes de funcionaris és un mer maquillatge. No real. No real. Perquè és senzillament diguéssim, posar un nom a una cosa que encara no és veritat. Hauríem de ser servidors públics, no hi ha cap mena de dubte. Caldria que fóssim servidors públics. I la gent hauria de veure a l'administració no només com un enemic, sinó com un col·laborador, que és el que dèiem al principi. Però en general la gent et veu com un enemic i no com el que hauria de ser, que és el gestor de la cosa pública, no? Però mirin, si vostès agafen el 6 del 2007, el 6 del 2007, hi havia una pregunta que se li feien als entrevistats que deia si en tot moment complirien la llei o estarien disposats a saltar-se la llei per alguna qüestió de tipus de consciència, per dir-ho així. Llavors deia, 3 de cada 10 entrevistats van manifestar que estaven disposats a infringir la llei per motius de consciència. Això a Espanya equivalia a 9,5 milions de persones majors d'edat. És a dir, 9 milions de persones estaven disposats a infringir la llei per qüestions de consciència. Però tornant a allò que dèiem abans, en relació a la transparència. Les qüestions de consciència no sempre són bones. No és veritat que jo tinc qüestions de consciència que em permeten saltar-me la llei. Això és una gran mentida. No és veritat, perquè tothom pot apel·lar a la qüestió de consciència. En definitiva, tothom ho fa, des del frau més petit fins al frau més alt. Tothom busca explicacions al seu comportament, no? Per tant, delinquir no pot ser mai una opció. Quan una societat té l'opció que delinquir és una possibilitat, vol dir que aquesta societat no està ben organitzada o té un problema molt gran, no? Per tant, jo no els vull entretenir més, perquè a més han quedat que només tenia mitja hora per parlar, no? Però per mi, la veritat, potser sóc molt antic, potser ja m'he fet molt gran, el que vostès vulguin, però jo cada vegada crec més en la virtut de les persones en la seva feina pública i privada. Si no hi ha una correspondència entre allò privat i allò públic, és impossible que la societat col·lectivament funcioni. Perquè serà una mena de teatre, no? El qual no ens portarà enlloc, no? Aleshores, per mi crec que el més important és la recuperació de la confiança entre uns i altres i d'organitzar la societat des d'una manera més participativa, més col·laborativa, més solidària, etc. Només així triomfarà aleshores una llei de transparència i no ens deixarem a més portar per les exageracions que avui dia contenen la llei. En tot cas, moltíssimes gràcies per aquesta estona. Espero que el curs vagi, la sessió d'avui vagi molt bé i que també la vostra vida post-màster, per dir-ho així, sigui exitosa en el futur. Moltíssimes gràcies.